Hola, lectores i lectors. Soc Jesús Cortés i vaig escriure ja fa algun temps este llibre, Magus, el mag. Magus, el mag és un llibre que es va escriure amb la intenció d'entretenir. Jo sempre que escric per entretenir al lector. El que passa és que este llibre té un tema, com és el que ara es diu que és el bullying, l'assetjament escolar i totes aquestes coses. Però si l'heu llegit, o si no l'heu llegit, ara ho diré, està ambientat ja fa uns anys darrere, en la dècada dels 60 del segle passat. La història és una història entre amics i enemics, per dir-ho d'alguna manera. Està centrada, sí, hi ha una escola, però no és una història d'escoles, no és una història d'assetjament escolar com el que ara es coneix, perquè ara diguem que l'assetjament escolar es dona a l'escola, però és que ja es dona a l'escola, en les xarxes socials, es dona en tots els llocs. Fa molts anys, quan els alumnes patíem, com jo ho patia, un assetjament d'aquest tipus, el que fèiem era, quan ens deien ja se'n podeu anar a casa, arrencar a córrer. Ja no podies, i te lliuraves del perill. Ara ja la cosa és distinta, ja estan els mòbils, està tot, te fan una fotografia i ja te desgràcien, i ja passen moltes coses. Magus el mag és un personatge en la història que fa que les coses canvien entre les relacions dels altres personatges, dels protagonistes i dels antagonistes. I Magus el mag entra a posar les coses en clar, sense donar lliçons i sense res. Senzillament, la història no va més enllà d'uns amics que tenen un problema i un foraster que posa una solució, si és que la posa. En alguns aspectes sí que puc dir que jo quan escrivia Magus el mag estava escrivint amb la intenció que llegiren Magus el mag els maltractadors, no els que pateixen el maltracte, sinó els maltractadors, per a que es donaren compte del que estan fent. Vosaltres com a alumnes potser us identifiqueu amb uns o amb uns altres, perquè els alumnes n'hi ha que són els del llibre, els de la història, i no és que siguin uns alumnes, és que van a l'escola, però no estan tractats com a alumnes, són dos amics i dues amigues, no tenen res especial. Vosaltres tampoc teniu res especial, o sí, però en qui us identifiqueu més? Amb uns o amb uns altres? Amb Nick, amb Henry, amb les amigues, amb els dolents? I si us identifiqueu en els dolents, per què feu el que fan els dolents? A un altre nivell, perquè és a un altre nivell, estem en una altra època. Teniu companys que us tracten malament? A nivell psicològic o físic? Perquè el maltracte pot ser físic, pot ser psicològic, pot ser ficar-te a la camioneta perquè te caigues a terra, o pot ser escopir-te, o pot ser mirar-te mal, o pot ser no voler ser el teu amic per alguna cosa, i tu te'n sents malament. Però per què penseu que passen aquestes coses? Sobre Magus el mag no us vull contar moltes coses més perquè m'agradaria que el que fareu és que llegireu i que us agradarà. El que sí que us puc assegurar és que està escrit per a ser llegit de pressa, però perquè l'argument us demanarà llegir-lo, perquè voldreu saber què passa. Començareu a llegir i anireu a un ritme, però a mesura que aneu avançant en la lectura, el ritme, encara que no us sembli, començarà a accelerar-se. Però és que arribarà a accelerar-se fins a un moment en el que serà com un cavall desbocat, i no estic exagerant. És que l'argument i la història i el desenllaç està treballat per a ser un cavall desbocat fins al final. Jo el que espero és que si el llegiu us agrade i, sobretot, si el llegeix algun maltractador, que s'adone del que està fent i que no té sentit el que està fent i que reflexioni una miqueta. A tots els altres, l'únic que espero és que tinguin una estona de lectura que els agradi i que s'ho passeu molt bé.